Hola, sóc Míriam Blay i vaig a presentar el nostre projecte Natura. Aquest projecte tenia com a objectiu explicar les vacunes que s'han generat front a la Covid-19 durant els últims anys de pandèmia. En el nostre cas, hem treballat conjuntament amb el grup de quart de l'ESO de Biologia i sisè de primària del Col·legi Ave Maria de Carcaixent. Les idees bàsiques que els volien transmetre eren les que apareixen a continuació i passen per explicar la importància de la vacunació en el context de la pandèmia, les diferències entre algunes de les vacunes i per explicar el paper de la proteïna Spike en el procés d'immunització. També ens vam centrar en transmetre quina importància té el sistema immunitari, les cèl·lules que hi participen i el paper de les cèl·lules memòria en tot aquest procés. Tot això és important, ja que en el moment d'iniciar aquest projecte s'havia començat la vacunació en els xiquets dels cursos de primària. A més, preteníem esclarir tots els dubtes que s'estaven generant sobre la vacunació en el moment d'eixida de la pandèmia. La metodologia que hem emprat en aquest projecte són les que apareixen a continuació. L'APS, o Aprenentatge Servei, és la primera que hem utilitzat. En aquesta, aprofitem l'aprenentatge dels alumnes de quart de l'ESO per a generar un servei que portaran als alumnes de sisè de primària, els quals rebran el seu aprenentatge d'aquesta manera. També hem emprat la metodologia ABP, o Aprenentatge Basat en Projecte, ja que el nostre projecte final és la representació de quatre esquetxos teatrals diferents que serà representat pels alumnes de quart al grup de sisè de primària. El desenvolupament que hem dut a terme amb el grup de secundària és el que apareix a continuació. Amb el grup es van realitzar diferents sessions teòriques i una pràctica de laboratori a la Universitat de València que els va ajudar a reforçar els coneixements necessaris per a redactar els quatre guions dels esquetxos teatrals. Aquestes són algunes de les fotografies del desenvolupament del nostre projecte. Per a finalitzar el projecte, el vam portar a primària. Amb la classe vam tenir una sessió introductòria en la que, per mig d'una fitxa inicial i un Kahoot, els van presentar alguns dels conceptes necessaris per a comprendre l'obra que més endavant veurien. La culminació del nostre projecte va tindre lloc amb la representació dels quatre esquetxos teatrals. Per a tots els alumnes va ser una experiència molt gratificant. A més, van coincidir que aquest tipus d'aprenentatge els havia portat a estar més motivats i a tenir més interès per les vacunes i per la biotecnologia en general. Fins aquí el nostre projecte Natura, espero que us hagi agradat.